Hola, bona tarda. Soc Cinta Barberà, del grup de lectura en veu alta EVA 354. I avui us llegiré un conte. Els contes són per a tothom. Es diu La vida des de l'autobús i diu així. Un oficinista que havia sortit a mig matí de la feina per anar a visitar la seva mare a l'hospital, per tornar al despatx va anar a buscar l'autobús que parava just al davant. Aquell matí la seva cap no hi era i no volia gastar diners en un taxi. A la parada hi havia un pare amb el seu fill, que devia tenir ben bé 12 anys. L'autobús va arribar i van pujar i es van asseure als últims 4 seients que quedaven lliures. I l'oficinista va quedar situat darrere dels seus companys de parada. Quan van arrencar, el nen va enganxar el morro al vidre i va exclamar: «Mira, papa, hi ha 2 arbres davant d'una casa». El pare va mirar satisfet allò que assenyalava el fill, que tot seguit li va dir: «I un gos! Aquella dona grassa passeja el seu gos». Sorprès que aquell noi es comportés com un nen petit, l'oficinista va seguir la conversa entre el pare i el fill. «Fixa't, papa, en aquells núvols que corren pel cel. Que grossos que són!» «Sí, fill, i n'hi ha un que s'assembla a una balena», va contestar l'home, relaxat i feliç. «Allà davant hi ha un edifici de 10 plantes», va anunciar el noi, que es va aixecar del seient i va anar corrent a la part de davant de l'autobús per mirar al costat del conductor un bloc de formigó molt lleig. L'oficinista va aprofitar l'avinentesa per parlar amb el pare del nen. «Disculpi que em fiqui allà on no em demana, però el seu fill es comporta com un nen molt més petit. No ha pensat a dur-lo a un bon metge?» El pare va somriure i li va contestar amb amabilitat: «Ja venim d'un bon metge, del millor. El meu fill era cec de naixement i li han fet un trasplantament de còrnia. Avui és el primer dia que veu el món de què tant havia sentit a parlar». Fins aquí aquest conte. Espero que us hagi agradat. Un petó.